L'altre dia vaig quedar amb una noia. I què va passar? Res. No sé què va passar. No sé què va passar. Vas anar a casa seva o no? No, vam quedar, vam anar a veure unes pel·lis i després la cosa es va anar liant. Vam anar fent birres i tal. Però res. Em va convidar a casa seva. Ah, molt bé. Això és bona senyal. Bueno, és bona senyal si acabes però si no... Però no... Això ja... Jo sé que tu no ets molt bo explicant les coses, perquè t'enrotlles, te'n vas per les rames, però en canvi t'agrada cantar. Jo et pregunto, hi ha alguna cançó que serveixi per explicar-me el que va passar l'altre dia amb la noia aquesta? Lo del Jean-Luc, la dels Amics de les Arts aquesta. Ah, mira, quina casualitat, jo la sé tocar amb la guitarra. Ja veig que m'estàs fent la cor fa rato. Perquè tinc tos, va. Vinga. Ens vam retrobar una nit d'estiu en un cicle especial de cinema francès a la fresca. El meu plan era tornar aviat, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir de gresca. Se'ns va fer tard. Va dir: no agafis pas al cotxe, si vols et pots quedar, que al pis hi tinc un quarto express per convidats. Et deixo aquí sobre un cobrellit, perquè ara no, però després fot rasca. Ja veuràs, si tens gana o vols aigua tu mateix, pots fer com si fossis a casa. La manera com va dir bona nit i va picar l'ullet era fàcilment malinterpretable. Vaig augurar una nit per la posteritat, fer un 5, fer un 8.000, fer quelcom difícilment igualable. Però ja no passava res, només aquell silenci trencat pel meu somier. Potser no era el seu tipus, millor que no fer res. Hi ha una paret al fons, imprès en blanc i negre hi havia un pòster d'en Godard. Potser ell podria dir-me per què em ballava el cap. Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Ai, Jean-Luc. Ell va dir que en casos com aquest no es tracta de ser més guapo, de ser més lleig, sinó d'estar convençut de fer-ho. Jo vaig dir-li ja, però si ara hi vaig, ella no ho vol, després què? Després tot això acaba sent un rotllo patatero. Em va convidar a fumar i en un plano seqüència una frase magistral: una dona és una dona, no et preocupis, tant se val. L'endemà vam esmorzar i tan sols vaig mirar-la i a l'hora de marxar ella em va fer un petó que encara no sé interpretar. Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Ai, Jean-Luc. Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Ai, Jean-Luc. Doncs això és el que va passar. I al final què vas fer? Toma 1. Albert, estic emocionat. Per què? Perquè aviat sortirà el nou amic. El meu plan era tornar aviat, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir aviat, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir de gresca. Comencem perquè jo... Joder, estava quedant bé, Vale, ja ho sé, però... He menjat la A. Ja. No, si Cabrón, no riguis aquí, ja estaves fent el mi i ja m'estava partint. Perquè era no, però després fot rasca. Molt bé, Vinga. Quina escena estava, tio? Ai, Jean-Lucot, vull entendre-ho però no puc. Ja, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir de... A veure, has de tenir clar quan m'acompanyes i quan no. Perquè Fàcilment malinterpretable. Com la mare que em va parir, tio.
Allà no passava... És així, segur? Segur, A veure. segur. Tot es va anar allargant i els dos vam decidir. Aviat, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir de fresca. Se'ns va fer tard. És a la merda. És a la merda. És a la puta merda. Que tu no has de cantar aquí, que canto jo. Que no ho veus, que no està marcat. Aquí. No està marcat amb taronja. Express per convidats. Et deixo aquí sobre un cobre al llit, però encara no... Calla, tio. Però deixa'm, ja m'he adonat que estava xerrant. La pica l'ullet era fàcilment malinterpretable. Aquí Vaig augurar. anem a practicar-ho, això. Aquí et lies sempre. Vale. La manera com va dir... Ho tallem aquí, tio.